per nosaltres és la nostra patronal, és el nostre reforç, és el nostre referent, és la resposta a vegades a necessitats, sobretot en tema formatiu. De l'escola n'estem molt contents, com s'adapta a nosaltres i de tot l'equip en general. Fan suport amb una feina que a vegades és molt feixuga, amb el tracte amb l'administració, sobretot. Oferim, sobretot, el que diem serveis complementaris a l'horari escolar. I com a tal entenem dos blocs principalment, que serien dinamització de menjadors escolars, és a dir, l'espai migdia, i tot el tema de casals d'estiu quan és la temporada. Són serveis que es complementen al llarg de l'any i alhora també treballem amb activitats de tipus extraescolar i projectes socioeducatius. Estem saturats de gestió administrativa i de paperassa. Ens estem dedicant més a remenar papers que a treballar i a produir, que és el que realment ens agrada.